El sol de migdia impacta vertical sobre la inacabable plana del Serengeti, a Tanzània. Amb aquesta calor no esperem veure gaire moviment, però ens trobem un capar jove que vaga nerviós. Busca el seu germà de ventrada, del que s'ha extraviat la nit passada. S'atura mig enfilat sobre un munt de terra per intentar veure més lluny, mentre contínuament fa crits aguts d'una tristor que trenca el cor. L'endemà, l'escena canvia radicalment. Una pluja fina refresca l'herba i els dos germans, ara reunits, cacen junts. La presa és un oribi, un antílop molt ràpid només a l'abast d'especialistes com els guepards, que poden arribar a córrer a més de 110 km/h. Un cop mort l'oribi, els germans s'enduen el cos cap a l'herba alta per menjar-lo fora de la vista de hienes i altres depredadors que no dubtarien a robar-los la presa.